finalment té la paraula la diputada senyora Marta Llorenç. Gràcies, president. Jo no tenia intenció d'utilitzar aquest torn, però veig que sí que ho haig de fer per un tema de, diríem, d'al·lusions directes, no?, a Convergència i Unió i a la diputada que els hi parla, perquè entenc que les preguntes havien de ser adreçades amb el director general, i el director general, com ja he dit abans, compta, diríem, amb el nostre suport i coincidència amb les polítiques que en aquest sentit ve aplicant. Senyor Bosch, només dir-li que podríem fer un exercici que és fer-ho al contrari, és a dir, podríem votar-ho i no venir, com van fer vostès en la legislatura anterior. I en canvi hem preferit votar-ho i que vinguessin. Per tant, no modifiqui la voluntat del vot amb una ciència-ficció, si més no amb aquesta compareixença del director general. El senyor Pere Calbó, mira, jo no tinc cap interès a entrar en carrera de cotxes ni de velocitats amb el Partit Popular. Vostès en tenen una i nosaltres en tenim una altra. I això és una cosa evident, no només amb el que posem en els programes, sinó amb la manera d'executar les polítiques. I, finalment, pel que fa a la proposta d'aquesta resolució, jo només els he dit, des del nostre grup ens agradaria poder fer això. No hem portat cap proposta ni escrita, ni amb objectius, ni amb finalitats, ni amb terminis, justament perquè la voluntat és que realment sigui una comissió d'estudi que surti dels focus i que puguem treballar conjuntament si realment hi ha una voluntat de fer-ho. És per aquesta raó i no per una altra, que només hem fet un anunci que té una voluntat política de suma, si pot ser unànime de tots els grups parlamentaris d'aquesta cambra i que entre tots puguem redactar-la, i jo, si volen, com a proponent inicial, els hi faré arribar un text, però un text que tots plegats convindrem si és el que més correcte ens sembla o si podem introduir-li alguna altra modificació. Gràcies. Moltes gràcies.